El projecte d'Emprenedors 2.0 té com tres etapes diferents de formació. Una basada en xarxes socials per millorar la comunicació de les AMPAs amb els seus socis i amb les famílies dels centres educatius en general. Una segona de també aprofundir en la comunicació amb els socis del blog, de com fer un blog en WordPress. I una tercera part mitjançant les eines de Google Drive amb l'objectiu de millorar les eines de gestió interna i de documentació de les pròpies AMPAs com a entitats. Les famílies que participen a les juntes de les AMPAs esperen que aquesta formació els ajudi a optimitzar el temps i els recursos que utilitzen per dinamitzar la seva AMPA i que això també els ajudi a motivar més la participació amb les pares i mares a les AMPAs en general.